Acabades les festes majors del Balà dels Sorells de 2023, arriba el moment de pensar en les millors imatges, en aquests instants que tenim gravats en la nostra memòria i que se'ns setaren el dia del pregó, un pregó especial que comptava amb una veïna, una persona vinculada al món de l'esport i molt coneguda a la població, la pilot Nerea Martí, la qual va viure un acte molt entranyable, carregat d'emocions, i en el qual gaudiren també d'escoltar la veu de les diferents comissions festives. Com sempre, va acabar tot amb l'himne del Balà dels Sorells i amb els coets i les carcasses que anunciaren que la festa ja estava ací. Al llarg dels diferents dies, foren moltíssimes les activitats realitzades i en les quals les protagonistes van ser les comissions festives. Però si un dia va ser molt especial, fou el dijous 7 de setembre, quan la festa popular va envair els nostres carrers, amb la banyada en primer lloc, la nit de l'aigua, i després amb la cavalcada popular. Comparses i carrosses ompliren de sàtira i de diversió els diferents carrers del Balà dels Sorells al llarg d'una vesprada que tornà a ser història del poble. Els premis lliurats ompliren d'alegria els premiats, però sobretot l'alegria més gran va ser la de veure la cara dels balatans i les balatanes divertits i divertides, celebrant i festejant en companyia un dia tan especial. Així podem veure diferents comparses, les diferents actuacions, les rialles, els moments que de segur continuaran compartint-se en el cor de molts participants i també aquesta sàtira que recordava també algunes escenes municipals, problemes socials, reivindicacions i simplement esdeveniments lúdics i festius. Aquella vesprada, carregada també de veus, de cançons, de coreografia i de la desfilada de xiquets i xiquetes, va acabar d'una forma molt especial. No sols en una orquestra, sinó també amb uns entrepans que es repartiren entre la població que s'havia apuntat. La nit va ser llarga i les disfresses encara duraren pels carrers algunes hores més. Les instantànies nocturnes, amb la lluna com a companyia, encara continuaren presents. Els entrepans als quals van participar els comerciants, alguns dels comerciants de la població, donaren també alegria i potenciaren que la festa continuara al carrer. I el divendres va ser el dia dedicat a la nit de les paelles. Els voluntaris i les voluntàries ajudaren a repartir els diferents ingredients de matí i així tindre-ho tot preparat per a la nit especial, la nit de les paelles, tenint en compte que durant la vesprada seria primer la baixada del Crist. Després, amb la fam i amb les ganes de fer paelles, la gent va acabar-les prompte i va parar les taules. Tot va acabar el endemà, amb el dia del Crist, que desperta tanta devoció entre els balatans i els balatanes. Així acabaren unes glorioses festes de 2023, i arriba el moment d'agrair a tots i a totes els que ho han fet possible. Les comissions de festes, les penyes taurines, la banda, la colla municipal, la policia local i tantes persones. Com ara els voluntaris i les voluntàries i el personal de l'àrea de cultura de l'Ajuntament. Des de la regidoria de festes es vol donar les gràcies per la seva participació a totes les comissions, penyes i entitats que han fet possible les festes, però sobretot al poble del Balà dels Sorells, que és l'autèntic protagonista de tot el que fem.